La gravel grinder és dura, això és el primer, perquè el gravel sempre s'ha associat a camins més aviat plans i fàcils de fer. I nosaltres volem que se'ns conegui com a un gravel més dur, amb més desnivell, amb més challenge, no? Més repte. I per altra banda, i tots els esforços són aquests, és familiar. És tot una mica de relació, no? Hi ha una aposta de Santa Susanna com a població envers el turisme esportiu. Nosaltres també creiem que era un lloc bastant adient per l'entrada potser directa cap al Montnegre i inclús en les nostres els recorreguts que fem també el poder fer passeig i arribar cap a la punta del Tordera i fer unes rutes circulars que tinguessin una mica de tot, tant mar com muntanya. Segurament preguntes per Santa Susanna i coneixes el mar, no? La platja. Però, clar, surts una miqueta del poble i ja te trobes uns paisatges espectaculars. La baixada que ja tens tot el paisatge que veus al mar, dius, és que és baixada i vas molt ràpid, però has de parar i fer la foto. It's definitely a growing area for sure. I mean, I reside in Girona, which is obviously the mecca of cycling at the moment, but I think Santa Susanna is certainly catching up with it. You know, there's a lot of opportunity for multiple disciplines, whether it be gravel like we are today, road riding or triathlon. You know, the triathlon scene is huge around this area. I think it's a fantastic destination, as you say, because you can do for gravel especially, it's fantastic. As the paths are not super technical and a lot of uphill, then you can go to the sea, from mountain to the sea. Una pasada, la verdad que las vistas, tanto del Montseny, la zona del Montnegra, cuando entramos aquí, el recorrido ha sido... Hemos pillado sol, hemos pillado lluvia, hemos pillado niebla, había momentos que parecía... no se veia a 3 metres. El que busquem és oferir l'experiència total, és a dir, venir a fer l'esdeveniment i allotja't a Santa Susanna perquè té una oferta molt ampla i per a tots els gustos. Nosaltres, com a cadena, ja quasi el 50% dels nostres hotels estan ja equipats, tenim les zones bike station, tenim dietes especialitzades per ells, inclús tenim serveis que ofereixen des de fora ja contractats, tenim hotels per tota la península i aquí a Santa Susanna en tenim 4 preparats per ells. I la veritat és que és una zona que no estava molt coneguda, no era molt coneguda pel ciclisme i hem sigut molt proactius als hotelers en invertir en això, en els nostres establiments per captar aquest tipus de turisme. La veritat que ha sigut una passada, és cert que jo el gravel l'he començat a tocar aquest any i faig poquet, però bueno, crec que ha sigut una marxa molt social, molt d'anar en grupets, el paisatge ha sigut espectacular, el recorregut, jo la veritat és que l'he gaudit moltíssim i la zona l'he trobat superbonica. A good mix. But the race was fantastic, not so technical, but good to go fast. So really good experience. Durísima, la verdad que se ha sufrido, pero bueno, hemos disfrutado a partes iguales, nos hemos mojado bastante. The experience has been great. I mean, Bernie's organisation, from the moment you sign on to picking up your tracker and everything else, information's super good. But the route, it's brutal, but it's amazing. The vistas, the views, fantastic. The terrain, unfortunately we had a little rain this morning, but it makes it for a more interesting ride, definitely. But yeah, overall, super good. Més dura del previst perquè són pocs quilòmetres pel desnivell que hi ha, però si ho hagués de definir amb una paraula és intens. Els agrada molt el paisatge, però destaquen que és un terreny complicat, que no és tan pla com potser altres zones, però els agrada molt la naturalesa que hi ha molt a prop sortint dels hotels. El gravel jo considero que el que aporta és llibertat, és a dir, al final no estàs restringit a segons quin terreny passes en el teu recorregut, et permet fer asfalt com si anessis amb una bicicleta de carretera, amb alguna petita diferència, però et permet fer qualsevol cosa i el mateix per l'altre costat, et permet passar per camins plens de pedres perquè portes un pneumàtic més feixut. Al final és el que diem la bicicleta tot terreny, no? La bicicleta ideal per viatjar i el viatjar és aquesta llibertat de descobrir camins, a vegades t'equivoques en un lloc, ja trobes una alternativa i una mica aquesta, jo crec que aquest és el secret del gravel i de que la gent s'estigui animant a provar-lo i tothom que el prova es queda.
PTT, he fet carretera i aquest any estic provant amb el gravel i jo ho dic, per mi crec que és la disciplina més exigent en el sentit de que tot l'impacte al final te'l menges tu. Llavors sembla que no, es pot anar ràpid perquè al final és com un mix entre mountain bike i carretera, es pot anar molt ràpid, però sí que és veritat que és exigent. It's safe and it's funny. So you mix together and you have gravel. It's nothing, not mountain bike, no gravel, no road, but it's a good mix. I like it. Y es divertido porque yo pensaba que nunca me podría pasármelo bien en una pista. Venía de hacer algo más, hacía enduro y eso, y ahí no tiene nada que ver. Y yo decía, hostia, una pista, ¿cómo la gente sube para bajar por una pista? ¿Sabes? Y con la bici de gravel le da el puntillo ese de la rigidez, ¿sabes? I think because it gives you the freedom of not being constrained to roads and you can be a bit more adventurous, you don't have to worry about cars, and you can go at your own pace. I think the big difference is, yes, this is an organised event, but you don't have to race. Whereas on the road, there is this mentality that everybody wants to race and push as hard as possible. With gravel, it's all about having fun, being sociable and just enjoying your day. He gaudit molt del paisatge perquè era molt maco i el recorregut ha sigut també, estava molt lograt. Jo crec que jo l'he disfrutat molt, tant de lo que era com les pistes com del paisatge. Potser la polivalència, no? De la rapidesa, camins una miqueta que no necessites una tècnica especial per poder fer tot el recorregut i, no sé, comoditat. Jo havia fet BTT i alguna de carretera, però és que el gravel t'ho aporta tot. Do both, you can do a little bit of road, a little bit of mountain bike, and you can enjoy to stay outside, and also to not take the street that are full of traffic and full of cars. So I think it's a good mix. I tant com per mountain bike, avui he pogut descobrir que amb el gravel també, inclús carretera, jo crec que és un lloc que ho té tot i que sí, que potencial té Santa Susanna, o sigui que sí, s'ha d'aprofitar. Ens intentem moure esdeveniments com aquest, no? Que criden l'atenció, que estan molt ben organitzats. Per nosaltres la veritat és que és superinteressant perquè ens ajuda a desestacionalitzar la temporada, sobretot venen a temporades baixes perquè fa menys calor i per esdeveniments esportius els hi va molt millor i a nosaltres allargar la temporada ens ajuda a que el personal tingui més mesos de feina i ens va molt bé. I és un turisme que després consumeix en el poble també, en els locals de restauració, les botigues. És un turisme molt interessant i que està creixent molt el mercat aquest del ciclisme.